Mare meva, sempre que em presenta Reis, pense, ara el que diré no serà tan bonic com el que m'ha dedicat ella a mi. Gràcies, Reis. Jo que porto avui, clar, a aquestes hores començar la manifestació. Ho ha comentat Tomàs abans, on estàs, Tete? I jo vull començar la meva intervenció amb un record amb el poble palestí, perquè hem de ser que el poble palestí no està lluitant contra el sionisme, no, està lluitant contra el capitalisme i contra el colonialisme. I de patir colonialisme i capitalisme nosaltres en sabem el que és patir. Qualsevol mitja tinta, qualsevol justificació del que és un genocidi televisat és profundament injusta amb la història i passarà a la història com el que és la vergonya del segle XXI. Mireu, fa moltíssim de goig veure avui l'esplanada esta, a pesar del vent, a pesar dels temps oscurs que vivim, perquè està plena de gent i vos hauríeu de veure les cares, somrients. Estem contentes de veure'ns, de trobar-nos. Estem contentes de veure com de gran és. I jo vos he de dir que este aplec, que enguany Intersindical Valenciana també organitzem perquè estem en la comissió, sempre ha sigut un aplec molt proper a nosaltres. De fet, jo crec que he parlat en totes les voltes, ja en tindreu un poquet avorrida, no? Les persones que heu vingut... Per qualsevol excusa era bona per convidar a la Intersindical Valenciana a parlar i en això doncs, estem profundament agraïdes. I és possible que algú es pregunte per què Intersindical Valenciana està així, no? Doncs mireu, la resposta és molt fàcil. Intersindical Valenciana és el sindicat del país. I si algú us pregunta quin país, vos ho dic. Intersindical Valenciana és el sindicat del País Valencià. Queda clar? El sindicat del País Valencià i el sindicat de les lluites, de totes les lluites del País Valencià. Som el sindicat que lluitem al carrer i als centres de treball. Estiga qui estiga. Als despatxos, a les institucions o a les oficines de les multinacionals. Som el sindicat dels moviments socials. Al costat de les pensionistes, al costat de les desnonades, al costat de les refugiades, al costat de les palestines, al costat de les saharauis, al costat de les kurdes. Som el sindicat del moviment feminista, que es posa al servei del moviment feminista quan volen convocar una vaga. Al seu servei, no tutelant, al seu servei. Som el sindicat que des del 2017 reclama la jornada laboral de 32 hores o 4 dies. A que no ho sabíeu? Bueno, moltes sí que ho sabeu. Per què? Perquè és profundament feminista i és profundament ecologista pensar que o decreixem, companyes i companys, o les nostres generacions viuran un món moltíssim pitjor que nosaltres. Que o decreixem en el capitalisme o les dones continuarem pagant per la conciliació. Sabeu quantes dones treballen a temps parcial al País Valencià? Sabeu quantes? Doncs mira, el 70% de llocs de treball del País Valencià a temps parcial estan coberts per dones. Per què? Les que sou mares ho sabreu perfectament, no? Perquè és impossible fer una jornada laboral de 40 hores i atendre a la teua família. És impossible, qui ho hagi aconseguit que ho diga. I què passa amb això? Doncs que les dones o directament es demanen llocs de treball a temps parcial o en el seu lloc a temps complet es redueixen la jornada. Moltes dones fan 32 hores, però es costa de la butxaca, perdoneu! El que no paga l'Estat, el que no paga les empreses, ho paguen les dones treballadores. I això s'ha d'acabar. No hi ha excuses, sabeu? Ni excuses ni terminis. Justícia feminista ja. Som el sindicat... Mireu, som el sindicat que va néixer al final de la dictadura en assemblees de mestres antifeixistes a Algorfa.
al Golfa, en el Baix Segura. Ahí va néixer les TPB i va néixer la Intersindical Valenciana. Som el sindicat que ara mateix creix espectacularment en la Foia de Bunyol i en la Plana d'Utiel Requena. Per què? Perquè el valencià no és cap obstacle. El valencià és un deure de país. Som el sindicat que des de la nostra fundació demanem les claus de la Caixa i les màximes cotes d'autogovern, perquè la classe treballadora valenciana necessita un marc laboral propi, necessita lleis fetes per nosaltres. Necessita un sistema productiu dissenyat així, que respecte el nostre territori, la nostra gent, la nostra identitat, la nostra manera d'organitzar-nos. I necessitem mirar al futur, però reconeixent les nostres arrels profundes. Companyes i companys, estic acabant, no patiu. Vivim temps molt oscurs, però que la foscor no ens faça errar. Sabem perfectament qui és el nostre enemic. I sabem perfectament que necessitem totes les mans, totes, per construir el nostre país valencià sense pors, sense complexes i també sense retrets. Al·ludia Reis al vent, no? Jo me mira la brúixola. El vent que fa avui és de ponent, sabeu? De ponent, ja sabeu. Ni terra ni gent, ¿vale? Però, anem a pegar-hi la volta, perquè la mar, sense el vent, no es mou, sabeu? I nosaltres hem de ser les gotes d'aigua que formem les onades, que formem el tsunami valencianista que necessita el nostre país valencià. No ho oblidem mai! Recordem-ho per la nostra gent, la que estem ací, la que estem allà, i la que ens arrabassaren, com Guillem Agulló i com Miquel Grau. Recordem-ho, per molt gris que estiga el cel, a la plec del Puig sempre brilla el sol! Sempre brilla el sol! Camarades, fem que este sol, que el sol de la plec del Puig, ens il·lumine. I amb això podrem realment veure totes i tots els que estem ací el país valencià que necessitem, que volem i que mereixem. Un país valencià lliure!